Deltebre es troba a l'Equador de les seves festes majors. Un dels plats forts ha estat el gran concert de Pepet i Marieta i la Pegatina el passat dijous. Un acte que va plegar a gent d'arreu de les Terres de l'Ebre per veure la presentació del disc de la Pegatina Ahora o Nunca. I seguint amb la seva línia, Pepet i Marieta va cantar un repertori reivindicatiu. Algunes cançons fins i tot van manifestar problemes mediambientals latents avui en dia. Pues donarem guerra perquè sempre hem pensat que l'escenari pot ser una plataforma des d'on reivindicar tota una sèrie idees, ja sigui perquè idees antitransvasistes, ja sigui idees independentistes, ja sigui les idees que siguen, no? Per a nosaltres l'escenari pot ser un amplificador de la Vox Populi. Una de les altres activitats que es van celebrar va ser la segona edició del Gran Tobogán Aquàtic el passat dimarts. Aquesta activitat va plegar gent de totes les edats. La baixada dels autos locos pel pont Lo Passador també va generar una gran expectativa. Els participants van fer servir el seu enginy per construir andròmines originals. Se representa i esperem que sigui multitudinari perquè durant aquests dos anys pues, ha tingut molta expectativa. Enguany també tenim 7 participants, 7 colles d'amics que baixaran per aquí pel pont Lo Passador i bé, pues, una activitat pues, que aglutina molta gent. Finalment, Deltebre dirà adéu a les seves festes majors amb la primera edició del Piro Musical al Pont Lo Passador el pròxim diumenge 19.